Stravinsky i us farem un taller de poesia electrònica, que és una cosa bastant peculiar, però que esperem que gaudiu. Una mica poesia i música són dues arts, dos llenguatges que al llarg de la història de la literatura universal i al llarg de la història de la literatura catalana han tingut moments d'anar juntes i moments de separar-se i no interactuar ni tenir res a veure. Val? Si, per exemple, penseu en la poesia de l'època medieval, els trobadors, etc., tot això eren persones, eren artistes que creaven la música en català i pensant de tenir un acompanyament musical, que de vegades feien ells mateixos, no? Amb el llaüt, per exemple, o amb arpa, i que d'altres vegades s'acompanyava amb un músic extern, és a dir, hi havia el trobador o el poeta que glosava, i llavors hi havia el músic, no? Un flautista, per exemple, un altre llaütista, que hi afegien la música. Llavors, després d'aquesta època va venir la Renaixença. A la Renaixença la poesia va quedar totalment desconnectada de la música i llavors durant el període del noucentisme, quan es torna a agafar tot el vers més clàssic, de mètrica i de rima i tot plegat, tampoc hi va directament lligada, però són uns poemes que es recuperaran en un període molt important de la música catalana, que és la nova cançó, que és quan hi havia aquesta cançó protesta políticament, però també una música, unes cançons de cantautors, sobretot vinculats al folk, i que el que volien una mica era reivindicar la llengua en ella mateixa, no? El poder de la llengua catalana. Després d'això, com us deia, a les avantguardes sí que ja hi ha algun experiment de poesia sonora, però no masses comparat amb altres països on sí que en aquell moment sorgeixen interaccions, no? de música i poesia, com seria, per exemple, als Estats Units, amb els beats i el jazz i tot plegat. Però bé, nosaltres, com que som un grup d'electrònica, de música urbana i som d'avui, ens centrarem en parlar-vos una mica de què fan els poetes i els músics que s'interessen per la poesia al segle XXI, o sigui, avui dia. I se suposa que heu rebut, gràcies a la Glòria, una sèrie de 10 poemes que són una selecció dels poetes, diguéssim, més importants de la literatura catalana actual, si fem aquesta relació de música-poesia. Entre aquests poemes tenim personatges, grans noms, com per exemple l'Enric Casasses, que estic convençuda que tots el coneixeu. L'Enric Casasses és un poeta que és a punt de fer els 70 anys, però sempre ha estat molt connectat amb la música que hi havia al seu entorn, no? Ell agafa la paraula del carrer i llavors ha fet col·laboracions en aquest sentit amb Pascal Comelade, amb Don Simone Telefunken i amb molts músics d'un caire bastant experimental. Després tenim Eduard Escofet, que no us he triat cap poema, però que segueix també una mica aquesta línia d'experimentació amb poesia sonora i amb bases electròniques. I després hi ha altres estils també. Hi ha Josep Pedrals i Esteve Plantada, que junts tenen un grup que es diu Els Nens Eutròfics i que el que fan és pop, diguéssim, seria un grup de pop normal, però ho fan a partir de poemes. La Maria Cabrera també té un grup que crec que ha passat per alguna de les vostres universitats, que és el Pèsol Feréstec, que també segueix amb aquesta línia de poesia barrejada amb pop. I llavors hi ha altra gent, com per exemple el Marçal Font, la Mireia Calafell, que improvisen amb músics de jazz, també, moltes vegades, amb aquests versos propis. És a dir, que al segle XXI sembla que
poesia i música tornen a recuperar aquest vincle que tenien en el moment més primari de l'aparició de la llengua parlada. I a la literatura catalana això s'està notant molt i en la nostra opinió fa que la llengua continuï el seu procés de modernització i de, diguéssim, evolució juntament amb els seus parlants. Com us deia, per fer tot aquest experiment, que ara us anirem descobrint una mica de què tracta, hem triat 10 poetes, 10 poemes. Necessito, primer de tot, 10 voluntaris, d'acord? Hem de ser ràpids perquè és el format virtual, per tant, 10 voluntaris, voluntàries, que, diguéssim, per ordre aneu recitant aquests poemes, d'acord? Per tant, no ho sé, jo en pantalla veig una Doris. Hola, Doris. Com estàs? Hola, bé. Ets alumna o ets professora? Sí. Ets alumna. D'acord. I què et sembla oferir-te com a primera voluntària? Bé. Et sembla bé? D'acord. El que farem, doncs, la Doris ens recitarà, ens llegirà aquest poema, el primer, que és de l'Enric Casasses, i llavors algú altre, espontàniament, quan hagi sentit aquest poema, per exemple, la Sofia, que també la tinc en pantalla, ha de triar el vers que més li ha agradat d'aquest poema. D'acord? Vinga, doncs. Com som? Sentiment, raó, clavell, coliflor, revolució, germania, jo, prou que ho saps, hi soc, i hi vinc i m'hi moc, que qui, que, quan, on, a repartir joc, han perdut la por, i m'hi veig amb cor, d'esplosar-me als polls del poder que és boig, revolució, hem sortit del clor, ombriu de Plató, i et veig créixer l'hort. Respiro claror, existeix la sort i existeix el món. I es fa bell nou, la síl·laba som. Molt bé. Moltes gràcies, Doris. A veure, doncs, veiem que l'Enric Casasses ja és un poeta que fa això, versos molt curts que es podrien com a rapejar fins i tot, és a dir, entraria dins la tradició trobadoresca, que llavors pot tirar cap al rap, cap al trap, fins i tot. I és un poema que parla una mica del joc amb la llengua. Algun voluntari o voluntària té un vers que li hagi agradat molt? Sofia, t'has decidit? Sí, a mi m'agrada molt el vers i m'hi veig amb cor. M'hi veig amb cor. Sabeu què vol dir aquesta expressió? Veure-s'hi amb cor? No? Poder fer alguna cosa i estar disposta a fer-la. Exacte, sentir-se capaç de fer alguna cosa, sentir-se amb valentia. Per tant, seria un vers, això, bastant positiu i bastant engrescador. Val, jo el retallo, després ja veureu què va passant, Segon o segona voluntari i voluntària pel següent poema, que és un poema breu de l'Àngel Terron. L'Àngel Terron és catedràtic en química orgànica i a part és poeta i ha estat molt aclamat per aquesta cosa que fa de barrejar poesia i ciència i també ell no ha col·laborat amb músics pròpiament, però sí que quan recita hi dona molta importància i tendeix en aquest spoken word, diguéssim. Voluntari i voluntària per llegir El jardí de l'acadèmia, es diu, oi? Veig jo? Vinga, Sofia, gràcies. Als jardins de l'acadèmia, al cercle de foc de les idees, resplendeix homes d'or, argent, bronze o ferro, groc, blanc, vermell, negre. El món és tal com vull.
el plaer és una reacció química. Molt bé. Molt guai. T'agrada? Sí, Està bé, no? Fa aquesta barreja d'elements molt tècnics o molt científics amb aquesta conclusió final tan guapa. El plaer és una reacció química. Algú ens tria un vers que li hagi agradat? És que, clar, perdoneu, perquè com que finalment ho he hagut de fer amb el mòbil, només veig dues persones tota l'estona, o sigui que foteu-li, tireu pel dret, el qui tingui el vers que li agradi, que el digui. Us A desmute. mi m'ha agradat El món és tal com vull. El món és tal com vull, molt bé. Molt optimista, també. Perfecte. Val, doncs tercer voluntari i voluntària per llegir el tercer poema. No m'espereu que us digui els noms perquè no tinc els noms, A veure, algú que estigui a mitja tempesta, com nosaltres aquí a Mallorca, que estem a mitja tempesta. Vull llegir un poema, però m'agradaria llegir el següent de Blanca Llum Vidal, perquè és Blanca Llum Vidal. Val, doncs et guardem el torn per algú entremig que llegeixi el de la Dolors. Doncs vinga, ja el passo jo. Samantha. Samantha, et t'ha tocat. Ok. Mare nostra, que esteu en el cel, sigui santificat el vostre cony. L'epidural, la llevadora, vingui a nosaltres el vostre crit, el vostre amor, la vostra força. Facis la vostra voluntat al nostre úter. Sobre la terra, el nostre dia de cada dia, doneu-nos avui i no permeteu que els fills de puta avortin l'amor, facin la guerra, ens deslliureu-nos d'ells dels segles, vagina. Anem. Molt bé, molt bé. Moltes gràcies. És un poema que, com veieu, copia l'estructura d'un dels poemes segurament més antics, no?, de la història occidental. Quina estructura és? La del Pare Nostre, no? L'oració cristiana. Pare Nostre que esteu en el cel passa a ser Mare Nostra que esteu en el zel. El zel, no sé si sabeu què és, el zel és aquest estat natural dels animals i per tant també de les persones de quan sentim aquest desig ferotge d'aparellar-nos, no? Llavors, la Dolors Miquel fa aquest joc amb aquest poema tan controvertit, diguéssim, tan polèmic, que passa de parlar del Pare Nostre a la Mare Nostra. Algun vers que us hagi impactat especialment o que us hagi agradat especialment? Sí, vingui a nosaltres el vostre crit. Molt bé, molt guapo, moltes gràcies. Vingui a nosaltres el vostre crit. D'acord, aquesta voluntària que ha dit que volia llegir la Blanca Llum, ja li toca. Sí. El vers del zel també és molt enginyós, crec. Sí. Mare Nostra que esteu en el zel, sí. Sí. Bé, n'hem de triar un només perquè aquest és el joc, no? Ja us podeu imaginar que estem construint un cadàver exquisit. Després ho explicaré per si no sabeu què és. Començo? Sí, sisplau. El plat es trenca, el got es vessa i el neguit és com de flor, de pena teva i de por santa. Veus l'esquerda que té el món i cridant, adorant-la, esgarrapant-la, t'hi comuniques i et fas entendre. Molt bé. Molt bé.
La Blancallum també tendeix molt a la poesia, diguéssim, amb l'estructura de l'origen dels trobadors, que això vol dir, després ho veurem, heptasíl·labs, sobretot en català, versos de 7, i molt d'ús de paraules monosil·làbiques. Quin vers us agrada més? Quin vers us ha cridat l'atenció especialment? Per sonoritat o per significat? I et fas entendre. I et fas entendre. Molt bé. Gràcies, voluntaris. Sap greu no veure-us, però després us sentiré encara més. Molt bé. El següent poema és de l'Esteve Plantada, que és un dels membres d'aquest grup que us deia, dels nens eutròfics, que són el Pedrals, l'Esteve i una altra colla de músics. I és un poema cinematogràfic, no? Com veieu pel títol. No sé si tenim algú d'Itàlia que no hagi participat, jo què sé, ho dic per lligar la grande bellezza. Sí. El Ricardo. Sí. Vinga, doncs, si vols llegir, sisplau. La grande bellezza. Diu, és només soroll, però resulta fascinant. I així és com tot és raó. L'or que et rossega el cos que guanya el límit que és una porta, la porta que es ven trapanys. L'esglai golut d'un tu, la mà que empeny l'aire. El lloc que escriu que no, una afirmació temporal, la bellesa de voler-te, la nit d'un aïllare dimit, ser l'oceà que neteja amb el do del tsunami, que mai no té escrúpols, encendre el món que viu a l'última nit obscura. Molt bé. Moltes gràcies, Ricardo. Un vers. Ja sé que ho estem fent molt de pressa, però un vers que digueu, vinga, aquest m'ha colpit. La bellesa de voler-te. La bellesa de voler-te. Molt bé. Molt bé, gràcies. Us veig desperts i despertes. I ara tenim la Mireia Calafell. La Mireia Calafell, com us deia, és una poeta que sol col·laborar, si un cas, amb músics de clàssica o de jazz. Llavors ella té en els poemes aquests versos més llargs i aquesta cadència com a molt melòdica que els hi passa per damunt. Algú s'ofereix a llegir-nos-la? Perdó, Laia, però Sí? ara és el torn d'Antònia Vicenç, crec. El número 6. Perdoneu, ho tinc barrejat jo, ara. Vale, l'Antònia Vicenç, doncs, perdó. L'Antònia Vicenç és una gran poeta també, molt reconeguda i guardonada, de Mallorca, que també és més gran, és de la franja d'edat d'això de 74, 75 anys, però que fa una poesia especialment fresca i moderna que altres músics han agafat i s'han apropiat per fer-ne lletres per les seves cançons. Llavors, voluntari o voluntària per llegir aquest neguit. Jo puc. Vinga. Aquest neguit, cada dia, passar l'aspiradora per tots. Els racons de casa que no quedin planys, engrunes, de cap veu. Després m'assec i escol el silenci. Molt bé. Aquí potser tenim una poeta perquè m'ha sonat aquí superben recitat, Gràcies. Enhorabona. Val, vinga, quin vers agafem? Fixeu-vos que l'Antònia fa coses, això ho fa molt sovint a la seva poesia, no? Fa servir totes aquestes imatges tan poètiques, tan belles, tan etèries, i llavors allà al mig t'hi posa paraules com aspiradora, no? Que és una paraula com lletja que no ens imaginaríem mai a dintre d'un poema. Un vers que us hagi... Aquí són molt breus, però... I escolta el silenci. I escolta el silenci. Vinga. Fixeu-vos també aquí amb la terminació verbal
com que l'Antònia Vicenç és mallorquina, en comptes d'acabar la primera persona d'indicatiu amb una O, escolto, es menja aquesta O i diu escolt. Això és un tret característic, no?, de les desinències verbals de les illes. Val, ara sí que toca la Mireia. Sí? Voluntari, voluntària per llegir aquesta revolució monosil·làbica. I si no, la Glòria us assenyalarà amb el dit, eh? Va, el Nic. Vinga. Sí. Sí? Sí. Llavors, va dir que sí rotundament, com qui amb els llavis crea l'epicentre d'un terratrèmol que vol devastacions. De cop, el mar a la sal va encendre els peixos i un vent huracanat sorgí del plàncton. Per dur la incandescència terra enllà, després inundacions eslavissades, allaus als cims més alts de les muntanyes. De tant en tant se senten crits encara. Res va romandre immune a la desfeta, cap edifici en peus, cap nom a l'aire. Tan sols aquell reclam de canvi entre les runes i tot el fang del món per reinventar-nos. Hi ha revolucions que són monosil·làbiques. Molt bé. Moltes gràcies. Això, com que anem una mica de pressa, suposo que enteneu, el poema es titula Sí, afirmatiu, i llavors acaba amb aquest vers hi ha revolucions que són monosil·làbiques. Es refereix que en aquest fet de dir sí o dir no és quan activem alguna cosa i podem fer una revolució. Un vers que us hagi agradat especialment? I un vent huracanat sorgir del plàncton. Molt bé, gràcies. I un vent huracanat sorgir del plàncton. D'acord. Ara ens toca un poema del Josep Pedrals. Pot ser? Que és un sonet. Sí, Laia. De l'aprenent de cocaïnòmen. Aquest també és una mica polèmic, però bé, m'ha semblat interessant dur-lo perquè una de les coses que creiem nosaltres com a Jansky amb el nostre projecte que és important per una llengua, per fer-la evolucionar, per fer-la créixer, és que es pugui parlar de tot, no? És a dir, que no haguem d'anar a buscar un altre idioma quan volem parlar d'un tema concret. I el que passa molt a vegades en català o a Catalunya és que quan volem parlar de segons quins temes, doncs com aquests als que fa referència el Josep Pedrals, més de carrer, més d'inframont, es tendeix a utilitzar el castellà. Llavors està molt bé aquest esforç de dir diguem-ho i diguem-ho en català també, no? Pronunciem en veu alta. Algun voluntari o voluntària? Vinga, no digueu por. La Cati, vinga. Cati. Ok. Som-hi. Sonet de la parente... ¿Cómo se pronuncia? Cocaïnòmen. Vale, ok. Si em força per fer un tast, diré que no. Li parlaré fins a la cantonada, explicant barbaritats que no venen al cas, despissant l'interès que tinc per catar la pols que du a la butxaca. Aleshores farem dues puntetes, mirant que no ens vegi ningú, i tota cap a dins d'una bufanda. No sé dissimular el goig. I ara sí que dic el que deia, però amb les paraules que toca, barrejant temes i temes que ens duran. Parlant la proposta de
que hi som perquè no en fem una altra. I ara mirarem si en veu algú. Molt bé, moltes gràcies. Una altra de les gràcies que té el poema, que això després ho podeu mirar quan haguem acabat el taller, és que és un sonet, o sigui que és una forma, diguéssim, més aviat arcaica, antiga, i ens parla d'un tema actual, no?, del consum de drogues. Algun vers que us hagi fet especial gràcia? Aquí suposo que hi ha vocabulari que us costa més perquè és molt més argot, diguéssim, del carrer, però, bueno, hi ha una mica de tot. Cap dins d'una bufanda? Cap a dins d'una bufada, molt bé, per exemple. Gràcies. Cap a dins d'una bufada, ens quedem aquest i anem acabant. Ara ens toca la Maria Cabrera. No sé si aquí hi ha algun alumne que l'hagi vista recitar en directe, però em consta que sí que amb el seu grup, amb el Pèsol Feréstec, van fer alguna incursió en alguna universitat de les que estudieu català i no sé si hi ha algú aquí present que hi fos. No? Bé, doncs fa això, fa com a pop rock a partir dels poemes propis, val? I aquest és un poema bastant interessant perquè va repetint la mateixa estructura. Voluntari o voluntària? Jo puc llegir-ho. Vinga, doncs, gràcies. Va. Com la fruita macada quan tanca el mercat. Com la copa de més com l'ulial del neguit. Com la cursa d'asfalt quan m'ataca la nit. Com el seductor de Bach comptant diòptries al cul del got. Com l'extinció sobtada de la teva llengua en la meva boca. Com la mirada més sibil·lina, com la serpent més precisa. Com enroscar-se en la nit com un pecat de carmí. Com mirar-se al mirall i trobar-hi una esfinx. Com l'agulla més fina inoculant-me verins. Com l'error de pronúncia en les llengües foranes. Com el pam de península subjectat a la terra. Com la fúria al teclat quan escrius el meu nom. Com s'entra en la fosca i inflamar-se l'albada. Com el cerf de la gleva, com la terra cremada. Com el curt de la classe, com l'amor sense casa. Com els ulls entelats de la bèstia cansada. Com guaret, com l'oblit, com fer tabula rasa. Com el pes dels meus morts quan s'acaba la tarda. Com el dubte felí, com el nus de la soga. Com el centre del món del siamès egoista. Com l'error de càlcul del suïcida. Com la teva festa i la meva misantropia. Així jo, així jo. Molt bé. Molt bé, molt ben llegit, moltes gràcies. I aquí teniu versos per triar i remenar, però així... Ai, mira, ara m'ha aparegut una Sònia, Sònia Stankovic, no sé si ho dic bé. Has participat? Si encara no has participat, et toca triar vers. Com la cursa dels asfalt quan m'ataca la nit. Com la cursa d'asfalt quan m'ataca la nit. Molt bé, què et suggereix aquest vers? Què t'ha fet pensar? Pues tota la cançó és molt bonita i tots els versos em sembla molt interessant i emocionant. Molt bé. Sí, i aquest ens dona un punt també, no?, de velocitat i
i de modernitat, no? Perquè tenim aquest asfalt, el quitrà de les carreteres i tenim la nit. Molt bé, moltes gràcies. Doncs vinga, darrer voluntari o voluntària per llegir-nos la Irene Solà. Aquest és curtet, vinga. Podria llegir jo? Molt bé. Dorms al meu costat com una muntanya i ni tan sols ronques i ni tan sols abraces. Algunes nits els records pugen com rots de veí i l'un darrere l'altre deixeu de ser homes per ser literatura. Molt bé, moltes gràcies. Fixeu-vos que aquest poema juga molt amb la sonoritat d'un fonema que en català té dos sons, la R, no? Tenim rrr, ronques, records, rots, i llavors tenim les R's suaus de literatura, abraçar, no? Que estan relacionades amb paraules potser més dolces. Algun dubte o teniu ja clar un vers que us agradi? Rots de pair, sabeu que són això de quan treus aire per la boca després de menjar per fer la digestió, no? No ho faré perquè queda molt lleig fer-ho aquí. I roncar és el que fem quan dormim, no? Vinga, un vers. Ja estem. El primer. El primer? Dorms al meu costat com una muntanya? Gràcies. D'acord. Doncs som-hi. Ara ens haurà quedat, com us deia, un cadàver exquisit. Algú sap què és un cadàver exquisit? L'expressió ve del francès. Algú sap què és un cadàver exquisit? Jo conec la paraula de la pintura o de l'art en general. És que quan hi ha, per exemple, un paper i una persona comença a dibuixar alguna cosa i doncs es dona el paper a l'altre artista, però l'altre artista no pot veure que la primera persona ha pintat. Doncs al final queda una imatge molt abstracta. Gràcies. Seria més o menys aquest joc, però en versos. És a dir, hem triat un vers de cada poema i ara jo faré una mica de màgia i els endreçaré i ens quedarà un poema de 10 versos que serà un poema nou i haurà nascut a partir de les vostres seleccions. D'acord? Per això ho farem a la segona part, perquè ara el que us vull explicar és com fem amb Jansky, amb en Jaume, com ho fem per reinterpretar els meus poemes per tal que vagin amb la música. Nosaltres ens basem en l'electrònica i en un procés que es diu samplejat i lupejat. Com que segurament d'això no us aclariu amb l'explicació, ara us ho ensenyarem a la pràctica, d'acord? Aquest és un... Ara necessito el micro. Em sentiu? Em sentiu? Sí? Sí, Laia. Aquest és un poema meu que es titula Ésser elèctric. D'acord? Primer us el recitaré normal i després us explico el procés de passar-ho a això que nosaltres en diem electrovers. Diu: soc aquell que veu la mar, que veu el fons, que veu el món.
Soc aquell que es veu la sal, que es veu el suc i veu l'absurd. Soc aquell ésser elèctric. Soc aquell que enrampa tant que para el llamp que clava el cant, que creu la carn i parla serps, que viu de pell. Soc aquell que ensuma el fum que crida el foc i es fica a l'ull, que esclata el roc que arranca el bull, que escorre el cos. Soc l'ésser elèctric. Soc. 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 Soc aquell que veu la mà, que veu el fons, que veu el món. Soc aquell. Soc aquell que ensuma el fum, que crema el foc, que es fica a l'ull. Soc aquell. Soc ésser elèctric. Soc aquell que clava el llamp, que para el cant, que clava el cant, que creu la carn, que parla serps, que viu de pell. Soc aquell que ensuma el fum, que crida el foc, que es fica a l'ull, que esclata el roc, que arranca el bull, que escorre el cos. Soc aquell. L'ésser elèctric. Soc l'ésser elèctric. Soc aquell que veu la mà, que veu la sal. Soc aquell que veu el suc, que veu l'absurd. Soc l'ésser elèctric. Soc aquell que enrampa tant, que para el llamp, que clava el cant. Soc aquell ésser elèctric. Soc aquell que suma el fum, que crida el foc, que es fica a l'ull. Soc aquell ésser elèctric. L'ésser elèctric. L'ésser elèctric. L'ésser elèctric. L'ésser elèctric crida el foc, creu la carn. L'ésser elèctric crida el foc, creu la carn. L'ésser elèctric que veu el fons, que veu el món. Soc aquell. Soc ésser elèctric. Soc aquell que veu la sal, que veu el suc, que veu l'absurd. Soc aquell ésser elèctric. L'ésser elèctric. Soc. L'ésser elèctric. Para el llamp, clava el cant. L'ésser elèctric crida el foc, creu la carn. L'ésser elèctric. Vale? Què tal?
Bé? Ho heu sentit bé? Sí! Vale. Doncs una mica la història perquè ho veieu, perquè, clar, no es veu gaire bé. La història Això és és que el que... fantàstic! Gràcies! Digues. No, res, ja escolto. Vale. El que fem aquí, que és el que ara requerirem voluntaris novament, és que enregistrem les paraules clau del poema. Val? Llavors, com que el vers principal és soc l'ésser elèctric, tenim soc. Dos tons diferents de soc. Ésser elèctric. Val? Això està pregravat i pot anar interactuant amb el poema que jo igualment vaig recitant o cantant. I a part, es poden fer coses com aquesta. No? Es pot fer que repeteixi, etc. És a dir, que juguem molt amb la rítmica de les paraules, no? Una mica, amb el número de síl·labes i amb com incorporar-les en el discurs musical perquè ens ajudin a fer que aquesta poesia sigui una mica més ballable, diguéssim, no? I teníem un poema com a molt metafísic i l'hem convertit en una cosa per estar a dintre de la discoteca. Llavors, el que farem ara és aquest cadàver exquisit que hem construït, el transformarem en una cançó una mica com aquest ésser elèctric, però, esclar, necessito la vostra col·laboració. Llavors, l'única condició és que tingueu accés a la gravadora del mòbil, els telèfons mòbils tots tenen una gravadora per enregistrar-se la veu, i llavors que aquest àudio amb el mòbil ens el pugueu enviar immediatament, diguéssim, per internet, d'acord? I el que farem serà incorporar les paraules que vosaltres hagueu triat a dins d'aquesta samplejadora, d'acord? Aviam, perquè sigui a poc, tornem-hi. Necessitaré 8 voluntaris, voluntàries. No sé si us podeu posar d'acord d'alguna manera. Amb la Glòria i l'Anna. Clar, això suposo que ho veieu al revés. Primer vers teníem m'hi veig amb cor. Quina paraula triem? Cor. Cor, d'acord. Penseu que necessitem paraules de totes les variants sil·làbiques. És a dir, igual com jo tenia soc, ésser elèctric, una aguda i dues planes, doncs aquí també necessitem que hi hagi monosíl·labs, però també que hi hagi paraules més llargues que ens ajudaran a afegir melodia. El món és tal com vull. Vull. Vull, d'acord. Gràcies. Vingui a nosaltres el vostre crit. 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 I et fas entendre. Aquesta és clara, no? Entendre, d'acord. La bellesa del voler-te. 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 I escolt el silenci. Silenci. Val? I un vent huracanat sorgir del plàncton. Huracanat. Huracanat, vinga, molt bé. Clar, plàncton, per exemple, és una paraula xula, però que segur que seria molt difícil de fer rimar amb altres paraules. Per tant, huracanat, molt bé. Cap a dins d'una bufada. Dins. Dins. I no pot ser cap a dins? No, és massa llarg. Bé, podria quedar bé, però com que no tenim gaire marge perquè el taller és virtual, millor fem dins, val? Dins. O què, Jaume, què et sembla? Cap a dins? Qui ho ha dit no podria ser cap a dins?
El Jacob. Vale. Jo ho he dit. Val, doncs l'hauràs d'enregistrar tu, val? Val. Faràs la prova i diràs cap a dins, així com bastant de pressa, i després diràs dins només, d'acord? I així en Jaume té dues opcions. Doncs dues versions. Val? Així podem provar si queda bé o si no queda bé. Com la cursa d'asfalt quan m'ataca la nit. Quina paraula triem? Com la cursa d'asfalt quan m'ataca la nit. La nit. Nit, vinga. I dorms al meu costat com una muntanya. Costat. Costat. Molt bé. D'acord. Us torno a fer l'explicació, val? Tenim cor, vull, crit, entendre, voler-te, silenci, huracanat, dins, nit i costat. Heu de ser ràpids i dir que voleu tal paraula, d'acord? Per aquí pel xat del d'això. I quan les tingueu totes adjudicades, us aneu un moment en un racó que tingueu de l'habitació. Una manera que funciona molt bé és si agafeu el mòbil i el poseu aquí dins d'un llibre, d'acord? Perquè el llibre fa com de pantalla de so. I graveu aquí simplement cor. Espereu. Quants segons han d'esperar? És igual, un segon. Compteu 1, 2, 3, torneu a dir cor, 1, 2, 3 i cor. La mateixa paraula 3 vegades, d'acord? I quan tingueu aquest arxiu, l'envieu en aquest correu. A veure si jo puc... Laia, ja he posat els correus al xat. Els he enviat ara pel xat. I quin has posat? He posat el de jaumerb@gmail.com i Laia Martínez i López@gmail.com. D'acord. Doncs tothom que ho enviï a Jaume RB baixa, d'acord? @gmail.com. @gmail.com. Però, Laia, et sembla que assignem, com que són 8 persones, assignem les persones o com ho fem? Sí, que les assignem. D'acord, fem-ho així perquè així queda clar. Qui diu cor? Ricardo, va bé a tu, Ricardo? El Ricardo vol fer silenci, d'acord. Vinga, silenci al Ricardo. Jo vull dir nit, sisplau. Tu, Natàlia, quin vols? Nit. Val, nit. Vale, ara està aquí pel xat. La Sofia vol entendre. D'acord. La Dora vol voler-te. D'acord? Qui falta? En tinc 4, em falten 4. Quines paraules són més, Laia? A veure, hi havia el voluntari que havia dit cap a dins. Sí, soc jo. Ja em quedo amb cap a dins i dins. Val. Com te dius? Però Jacob. Jacob, vale. Una pregunta, no m'ha quedat clar. A l'hora de pronunciar la paraula, hem de modular la veu o dir-la així de normal? Està bé que li dongueu cadascú la intenció que li sembli. Si algú la vol dir enfadat, si algú la vol dir més plàcida, o sigui, cadascú que li dongui una mica la intensitat, alegre, profunda, d'acord? Però que sigui clar, ja està. El Nick farà la paraula d'huracanat, d'acord? Huracanat? El Nick. D'acord. Ens falta cor. Qui vol fer cor, nois?
i noies. Samantha, vols fer cor? Bueno, si no en farem menys i jo ja faré les altres. Cor, Samantha. La Samantha, va. D'acord. Bull, de voler, bull. La Sofia. Sofia, gràcies. Ens queda crit. Jo. Lifa. Molt bé. Gràcies. I costat. Vinga, va, l'última. Osvaldo, et va bé a tu? Bé, si no ens la saltem, si ningú la vol fer. O la faré jo. Costat. Després us en penedireu de no haver-vos ofert. Ningú no vol fer costat? No? Ho faré jo. Mònica, molt bé. Gràcies, Mònica. Molt bé. Doncs ja podeu anar-ho a enregistrar i enviar, d'acord? Els altres, mentrestant, endreçarem aquest... Ja et van arribant, eh? No. De moment encara ningú m'ha enviat. Sí, me n'ha enviat un. Jaume RV? Penseu que ho heu d'enviar a jaume.rb@gmail.com. Val? Laia, perdó, Sí. una pregunta. I la pronunciem 3 cops, però de la mateixa manera? No, podeu fer-ho 3 cops de manera diferent. Per exemple, no ho sé, crit, crit, crit. I llavors el Jaume triarà la que li vagi més bé, d'acord? D'acord. Gràcies. T'estan arribant a tu? Me n'ha arribat un, crec. Només això, penseu que ho heu d'enviar a l'adreça del Jaume, val? Jaume RB baixa, perquè jo tinc el mòbil ocupat amb el Zoom. Val. I ara el que farem és intentar endreçar els versos perquè ens quedi un poema doncs, amb una estructura més o menys rimada i que vagi bé de dir, d'acord? Perquè els qui no heu volgut enregistrar paraula també haureu de col·laborar amb el projecte, d'acord? Aquí no s'escapa ningú, tothom a treballar. Llavors, tenim... Per fer-ho en grups, tenim, per exemple, aquest crit, el vers del crit, el vers de la nit, que tenen is, sí? Llavors tenim entendre i voler-te, que els podríem també ajuntar una mica perquè tenen una rima assonant, però tenen és a dir, que també quadra, no? Llavors tenim la muntanya, us sembla que pot rimar amb alguna cosa? Amb el final d'un altre vers, aquest dorms al meu costat com una muntanya. Veieu un altre vers dels que hem triat que hi pugui rimar? Val. Cap a dins d'una bufada. Sí? Muntanya és una paraula plana i la síl·laba forta, la tònica, la que ens importa a l'hora de construir la cançó, és aquest ta, muntanya. I bufada és el mateix, no? És una plana i la síl·laba tònica també és a mà. Bufada. Per tant, ajuntem aquests. Què més? Els vas rebent, no, ja? Vale. El silenci... Quina és la síl·laba tònica de silenci?
la més forta, la que amb cançó sonaria. És el len, no? És la E, és a dir, que encara que sigui una paraula que té moltes is, ens pot fer un embolic perquè la tònica és la de la E. Silenci. Per tant, l'hauríem de posar en el grup d'entendre i voler-te. Molt bé. Llavors, ens queda el plàncton, que com us he dit seria difícil de rimar, però bueno, ja mirarem on el posem. Un vent huracanat sorgir del plàncton, la tònica és amb A, per tant haurà d'anar més o menys amb la bufada i la muntanya. I llavors tenim una rima amb O i una amb U. M'hi veig amb cor, el món és tal com vull. Ara m'agradaria que miréssiu de tots aquests versos que hem dit per significat, per tamany, quin us sembla que podria fer el que es diu la tornada de la cançó, el chorus, no? Aquest vers que anem repetint, no sé, if you wanna be my lover, és a dir, quin seria el vers que aniríem repetint a la cançó, sí? El let it be o el que sigui, el vers important. Mireu-vos un moment. Ha de ser un vers breu perquè l'hem de poder anar repetint sense que ens costi de dir-lo. I normalment està bé que tingui un missatge o bé de conclusió o bé d'objectiu. No tingueu por, vull dir que hi ha moltes respostes correctes. Això és un experiment. M'hi veig amb cor. M'hi veig amb cor, per exemple, és xulo per ser la tornada, no? Perquè ens dona aquest esperó de fer coses. Gràcies. Llavors... La veieu, la pissarra? No la veieu, Està una mica lluny, Laia, la pissarra. Està lluny, Sí, però si està a prop no sé si queda tallada. Bé, tenim aquest m'hi veig en cor que serà el centre del poema, val? Hi ha algun vers que us sembli que és l'ideal per començar? Per plantòria? No? A mi m'agrada el món és tal com vull. El món és tal com vull. Què em diríeu després? Si jo us dic, el món és tal com vull. Per què és tal com vull? I escolta el silenci. Val. El món és tal com vull i escolt el silenci. Perfecte. Vingui a nosaltres el vostre crit. D'acord, perquè estic escoltant el silenci, però vull sentir el vostre crit, no? Està bé. Bé, si no, després ho podem modificar. El món és tal com vull i escolta el silenci. Vingui a nosaltres el vostre crit. I et fas entendre. Sí. Sí? I et fas entendre? Saps quin m'agradava a mi? Cap a dins d'una bufada. El món és tal com vull i escolta el silenci. Vingui a nosaltres el vostre crit cap a dins d'una bufada.
Us agrada? Sí. Vale. I després i et fas entendre. Després de... cap a dins d'un... I et fas entendre. Val. Penseu que entremig podem anar repetint tota l'estona m'hi veig amb cor. M'hi veig amb cor. Dorms al meu costat com una muntanya. Aviam, Doris, que et veig aquí. T'interpel·lo tu perquè et veig al vídeo, vale? No és que t'hagi agafat mania, t'ha tocat. Pots llegir fins ara com ho tenim? El món és tal com vull... No puc veure molt, gaire bé. No ho veus. No ho veus, val. Val, doncs espera't. Jo et llegeixo el que tenim, val? I a veure si et ve el següent vers. Tenim: el món és tal com vull i escolta el silenci. Vingui a nosaltres el vostre crit, cap a dins d'una bufada. I et fas entendre. M'hi veig amb cor. Dorms al meu costat com una muntanya. I ens queden tres versos. La bellesa de voler-te, el vent huracanat sorgir del plàncton i com la cursa d'asfalt quan m'ataca la nit. Què us sembla? Dorms al meu costat com una muntanya. I cada frase té alguna connexió amb això de dormir. Bueno, ens l'estem inventant, no? Ens l'estem inventant, la connexió. Per exemple, podem dir, dorms al meu costat com una muntanya i un vent huracanat sorgir del plàncton. A veure, la bellesa del voler-te, com la cursa d'asfalt quan m'ataca la nit. Ara us la llegiré i us l'apunteu i veiem si voleu fer-hi alguna modificació. Vale? Vinga. El món és tal com vull i escolt el silenci. Vingui a nosaltres el vostre crit, cap a dins d'una bufada. I et fas entendre. M'hi veig amb cor. Dorms al meu costat com una muntanya. I un vent huracanat sorgir del plàncton. La bellesa del voler-te, com la cursa d'asfalt quan m'ataca la nit. No sé si... Dorms al meu costat com una muntanya, com la cursa, i acabarem amb la bellesa de voler-te. Val? Dorms al meu costat com una muntanya, com la cursa d'asfalt quan m'ataca la nit i un vent huracanat sorgir del plàncton. La bellesa del voler-te. Així us agrada més? Sí? A veure si us el puc copiar aquí. Xat. Us poso només la primera paraula de cada vers, val? I així estem segurs que ho teniu endreçat. El món és tal com vull, el segon és i escolt, el tercer vingui a nosaltres, el vostre crit, el quart cap a dins d'una bufada, el cinquè i et fas entendre, el sisè m'hi veig en cor, però recordeu que m'hi veig en cor ho podem anar repetint tota l'estona perquè serà
és el vers que hem triat per la tornada de la cançó. Després, dorms al meu costat com una muntanya, com la cursa d'asfalt i un vent huracanat, la bellesa del voler-te. Ara ho heu de tenir tots apuntadet i preparat, i també podem anar pensant en un parell de voluntaris o voluntàries, i si ho acabeu dient alhora no passa res, no? Però el que farem és que començarem a improvisar una base electrònica amb el Jaume i llavors a damunt anirem recitant, com si fos un mantra, anirem recitant tot el poema sencer. Vosaltres anireu recitant tot el poema sencer. I jo tindré al sampler les paraules clau que hem anat seleccionant i hi afegiré ritme i intenció amb les paraules que vosaltres heu triat. Aquesta és la part que fa més pena, perquè si no tinguéssim la Covid podríeu tocar vosaltres els instruments i per tant seria més divertit per vosaltres, però esperem que això no sigui per sempre i puguem, no sé, venir a ensenyar-vos el taller físicament en una altra ocasió. D'acord? Apunteu el poema i jo vaig a consultar com té en Jaume la cosa. Vols que et resposi pel compost en concret? És igual. N'hi ha una que no s'ha anat bé, però en tenim 8. Perfecte. Estan posades ara les coses. Vols que les posi de qualque manera de... No, és igual. Simplement la primera ratlla hi soc jo. Vale. Per tant... Bueno, sí, bé. És igual. Val? Què us sembla aquest poema que ens ha quedat? Quin to, quin rotllo, quin estil de música o d'ambient us portaria? Què us fa pensar? Us fa pensar en una cosa, en una cançó molt accelerada, molt rítmica, o en una cosa més ambiental, progressiva? És una cançó brillant i feliç, happy? O és una cançó potser més fosca? Em sembla una cançó prou romàntica i lenta. Sí, això de progressiva i una mica fosca també no vendria mal. Sí, no? Perquè és aquest romanticisme, però que és un romanticisme una mica obscur, no? Sí. De la selva del Dant i tot això. Molt bé. Doncs intentarem començar amb una cosa així progressiva i a veure què us sembla. Progressiva i fosca, em Sí. D'acord. Ho tens? Tothom té el poema, eh? En Jaume em diu, em confirma que ha rebut bé les paraules i que ho heu fet superbé i que sou boníssims. O sigui que anem a posar-les a dintre del sampler. D'acord, no m'agranem. Sí? Sense desmutejar-me. La veu? No, la meva veu no se sent. No, ja ho sé. Algú podria tornar a escriure el poema al diàleg perquè ha hagut de canviar de dispositiu, de mòbil. Ja. Li podeu compartir a la companya? Laia, em sembla que pel xat, que algú podria escriure al xat. Jo, si voleu, començo a escriure el poema al xat, d'acord?
Gràcies. N'hi ha prou que posis la primera Gràcies. paraula de cada vers i ja ho sabran, no? Doncs poso només la primera paraula. Cor. Voler-te. Silenci. Huracanat. Dins. Cor. Crit. Ull. Nit. Ostres, ho heu fet perfecte. Ho heu fet brutal, Ho sentiu o no? Ho sentiu? Sí. Val. Més fort? Ara. Sí, pots posar un pèl més fort. Anem a començar amb la base. Em falta el meu micro, eh? Sí. Sí, el meu micro no sona. Ara sí. Val. Llavors, la idea, imaginem-nos, no? Que comenceu més o menys per ordre, no sé, per ordre de com us veieu vosaltres a la pantalla o espontàniament, no passa res si algú es trepitja, però obriu tots, que tothom tingui el micro obert per poder participar i aneu recitant, quan vulgueu començar, aneu recitant el poema, d'acord? El món és tal com vull i escolta el silenci, vingui a nosaltres el vostre crit cap a dins d'una bufada i et fas entendre, m'hi veig amb cor, dorms al meu costat com una muntanya, com la cursa d'asfalt quan m'ataca la nit i un vent huracanat sorgir del plàncton, la bellesa del voler-te. I jo tindré això. Voler-te. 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 Cor. Voler-te. M'hi veig amb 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 cor. M'hi veig amb cor. M'hi veig amb cor. M'hi veig amb cor. Tot el món és tal com vol. El món és tal com... Silenci. Huracanat. Dins. Nit. I escolto el silenci. Silenci. Vingui a nosaltres el vostre crit. Nit. Crit. Vingui a nosaltres el vostre... Vingui a nosaltres el vostre crit. Cap a dins una bufada. Silenci. Huracanat. Dins. Cap a dins. Dins. I et fas entendre. Huracanat. Cap a dins. Huracanat. I m'hi veig amb cor. Huracanat. Huracanat. Com la cursa d'asfalt quan m'ataca la... No sé per on passeu. El món és tal com... El món és tal com vull.
i escolto el silenci. Huracanat. Silenci. Silenci. Dorms al meu costat, com una muntanya. Silenci. Dins. Huracanat. Com la cursa d'asfalt. Nit. Nit. Huracanat. Boleta. Silenci. Vinga, tornem a començar últim cop. Però m'ho heu de dir fort, que si no, no us hi sento. El món és tal... El món és tal com vull. I escolto el silenci. Vingui a nosaltres el vostre crit. Cap a dins, d'una bufada. I et fas entendre. I m'hi veig amb cor. Cor, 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 cor. M'hi veig amb... Cor, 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 cor. Dorms al meu costat com una muntanya. Al meu costat. Com la cursa d'asfalt. Com la cursa d'asfalt, com ataca la nit. I un vent huracanat. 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 Sorgir del plàncton. Huracanat. Sorgir del plàncton. Huracanat. Nit, nit, nit. Nit, nit, nit. El món és tal com vull. La bellesa de voler-te. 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 M'hi veig amb cor. Voler-te. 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 La bellesa del voler-te. Voler-te. M'hi veig amb cor. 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 M'hi veig amb voler-te. M'hi veig amb cor. Cor, cor, cor. Cor, cor, cor. M'hi veig amb cor de voler-te. Cor, cor, cor. M'hi veig amb cor. M'hi veig amb cor. Cor, cor, cor. M'hi veig amb cor de voler-te. M'hi veig amb cor de voler-te. Cor, cor, cor. M'hi veig amb cor de voler-te. Cor, cor, cor. Cor, cor, cor. Cor, cor, cor. M'hi veig amb cor de voler-te. De voler-te. De voler-te. M'hi veig amb cor, cor, cor. M'hi veig amb cor, cor, cor. M'hi veig amb cor, cor, cor. De voler-te. Voler-te. Huracanat. I et fas entendre. I escolta'ls. Silenci.
i et fas entendre i escolta. Silenci. El món és tal com... El món és tal com... El món és tal com... I m'hi veig amb cor, de voler-te. De voler-te. Huracanat. Silenci. Vingui a vosaltres el vostre crit cap a dins d'una bufada i et fas entendre i m'hi veig a cor. I m'hi veig a cor. De voler-te. De voler-te. Silenci. Silenci. I et fas entendre. I m'hi veig en cor. Bueno, què tal? Molt bé, eh? Ha faltat que us hauria d'haver pogut sentir més, però us heu sentit, eh? Gràcies. Us heu sentit bé i tal? Bueno, doncs bé, això és el que fem. No sé si teniu... Gràcies, que bé. Estem contents que us hagi agradat i que hagueu participat. I no sé, teniu alguna pregunta? Algun dubte, alguna curiositat, alguna... Laia, em fa l'efecte que al començament de la sessió del taller algú preguntava el vostre nom, d'on venia, de Jansky. Em sembla que algú ha fet alguna pregunta sobre això. Sobre el nom, sobre el nom del grup. Sobre el nom del grup. Bueno, Jansky és un cognom, és un llinatge d'origen txec que era el cognom d'un radioastrònom, Carl Gute Jansky, que va descobrir que la rotació, el moviment dels planetes i les estrelles produeix un so en forma d'onada de ràdio que es pot sentir des del planeta Terra. O sigui, nosaltres des d'aquí, si sintonitzem la ràdio amb un canal estrany, podem sentir un soroll que no és que en extraterrestres, no? Però sí que és el soroll de la vibració dels planetes i les estrelles dins l'univers. I aquest senyor era Carl Jansky i ens va semblar que, sense voler-ho, era un superpoeta, no? I en honor seu li vam posar aquest nom al grup. No ho sé, això. Si teniu alguna altra pregunta i si no, doncs dir-vos que ens ha fet molta il·lusió fer aquest taller amb vosaltres. Tenim ara les vostres veus i ens les quedem i intentarem treballar-hi i enviar-vos, ja que no ho heu pogut fer físicament, doncs enviar-vos un petit souvenir d'aquest workshop, d'aquest taller. Glòria, Anna, no sé si voleu dir alguna altra cosa. Em sembla que ens hem passat una mica de temps. No hi fa res. Algú de vosaltres té alguna altra pregunta per la Laia i pel Jaume? Jo volia demanar si feu sempre les vostres cançons així com amb la inspiració de poesia. És a dir, el vostre grup és com... no sé com explicar. Això, el que feu és aquesta idea de la poesia electrònica o és només una part de la vostra música? No sé si... Laia? Sentit? Laia, hi ets? Crec que ha sortit, Glòria, que no la veig.
Ostres, doncs potser s'han anat sense voler. No té el micròfon desactivat. Potser tu les veus, Laia i Laura? No. Sí, té el... Hola, no em veieu? Jo sí que us veig. No te veig. Ara. Laia, has pogut sentir la pregunta? No, doncs deia... Sí. I deia que sempre són versos meus. El que passa... El micro. Laia, el micro. Ara? Sí, perdoneu. Dic que sempre són versos meus, sempre són poemes, el que passa és que el procediment no sempre és el mateix. És a dir, a vegades partim d'un poema que jo ja he escrit prèviament i comencem a buscar una música, un son, una flauta que hi lligui, i a vegades és al revés, a vegades el Jaume composa una base i llavors a mi allò m'inspira uns versos i els escric expressament per aquella música, i a vegades és una jam session una mica, és a dir, improvisació, posem una idea, posem un tema, posem un element o posem un únic vers en comú, pensem des de zero a crear el poema com el que és la base electrònica. Hi ha, diguéssim, aquestes tres formes, però sempre és així, a partir de poesia. Que guai. M'heu sentit? Sí. Sí, gràcies, Laia. Algú més té alguna altra pregunta? Gràcies a vosaltres. Jo sí. D'on sou vosaltres i on treballeu? Bueno, doncs, ara mateix el Jaume és de Mallorca, val? Hola. I jo soc del Principat de Catalunya, d'un poble que es diu Berga, i ara mateix estem aquí on hem fet el taller és el nostre estudi, que és a Palma, a Mallorca, i que ara mateix està aquí, no sé si ho veieu, però amb una tormenta, amb una tempesta elèctrica que teníem por que no funcionés ni internet ni res perquè estem en una supertempesta. Però sí, som una principatina i un mallorquí, però estem a Mallorca i des d'aquí doncs ja voltem on faci falta. Gràcies. A tu. Algú més s'anima? Una pregunta més. Quina és la millor forma de seguir-vos en internet? Tenim, per exemple, som bastant actius a Instagram, que ens podeu trobar com a Ràdio Jansky, tot junt, i llavors a partir d'aquí també tenim un canal de YouTube que també és Ràdio Jansky i estem a Spotify, a Bandcamp, etc. Bandcamp és millor perquè tots els beneficis van sempre als artistes i ja sabeu que els artistes de beneficis no en tenim gaires, però per seguir-nos, per saber el que fem i veure algun vídeo, els videoclips o alguna cosa que anem penjant, us solem penjar a Instagram o al YouTube. Però Bandcamp podeu escoltar tots els nostres discos. Ens podeu escoltar gratuïtament, això, a Spotify o a Bandcamp. Res. Estem molt contents que us hagi agradat i això, no sé, si escriviu poesia, aquesta és una manera bastant divertida de portar-la a un altre terreny i de que no sigui una cosa tan solitària com és a vegades la poesia, no? Que sigui una cosa més festiva. Molt bé. Laia, doncs moltes gràcies. Gràcies, Natàlia. Estem en contacte. Gràcies a Llull per convidar-nos. I a vosaltres ens veiem demà a les 9, d'acord? Gràcies a tothom. Fins demà. Gràcies, bona estada. Adéu. Gràcies. Adéu. Adéu.
Adéu, adéu. Gràcies. Fins demà. Bueno, anava a posar-los el... Però és que ja no sé ni fer-ho, el xat. Sí, però és que no és tan fàcil de fer, Jaume, tot això. Laia, vols que t'ajudi amb alguna cosa? No, ja està, els estava intentant posar l'adreça perquè com que sembla que s'han interessat els hi posava la nostra adreça de Bandcamp, però bueno, ja... Si me la passes, si realment Si me la passes, els hi puc fer arribar jo. Val, però vull dir, ara l'he escrit aquí, Jansky Bandcamp, però vull dir que si investiguen una mica estem bastant... Vull dir que estem bastant a tot arreu. Ja ho veig, ara, janskybandcamp.com. Val. Val. Bueno, ha anat bé, eh? Sí. Ha quedat molt guai, ha sigut xulo, sí, eh? Sí, no? Hem patit una mica perquè, a més, ja et dic, és que la tempesta aquesta, és que això és brutal, eh? Tota l'estona anava perdent ratlles de cobertura, però bueno, jo crec que ha estat bé, no? Jo crec que... Com els has vist? Jo crec bastant participatius, no? De fet, bastant participatius. Vull dir, és que penseu que també és el primer dia de classe, el primer dia de l'estada, i el primer dia sempre costa més perquè ells encara no es coneixen, acaben de tard... Bueno, no acaben de tardar perquè estan a casa seva, però és el primer dia, és el primer moment, saps? I jo crec que ha agradat molt, eh? Jo crec que potser molts d'ells no ho havien vist mai, tampoc. Clar, és que és una cosa que l'avantatge que té és que és molt diferent. Llavors, això és un avantatge, però a vegades també fa que costi més organitzar-ho, no? Diguéssim. Però, bueno, s'ha sentit bé, hem pogut incloure bastantes paraules, jo crec que... No, vull dir, clar, té la seva dificultat perquè, clar, han de gravar, han de llegir... O sigui, clar, està molt bé perquè participen. I, a més, està molt bé perquè tots els autors, tots els poetes són contemporanis. Vull dir que a vegades a les classes poden llegir autors més clàssics, però també està molt bé que és una cosa molt nova, molt moderna. No sé què. Clar, això està bé, saps? Sí, aquesta és la idea, no? Que tinguin una visió de la poesia catalana, no com allò potser més acadèmic i més carrincló que s'ensenya amb els currículums d'universitat i tal, sinó que vegin que realment fem coses... diferents. Sí, i que estan a l'ordre del dia, no? Vull dir que no cal que sigui un poeta britànic perquè sigui modern. No, jo crec que els ha agradat molt, eh? Moltes gràcies. Ha anat bé així online, perquè clar, també era el primer cop, no sabíem exactament si... No, però tu, Laia, clar, tu, Jaume, no parles tant, però tu, Laia, ets molt canyera. I aleshores, clar, està molt bé fotre canya, no? Va, vinga, tu, va. Perquè, clar, al començament tothom està una mica cohibit. Clar, no és la seva llengua, potser fa mesos que no parlen català, i clar, al primer moment sempre costa, no? Però està molt bé que els hi fots canya perquè s'espavilin i puguin parlar, no? I puguin participar. Sí, perquè si no saps què passa, Glòria, que després se'n penedeixen. Això ens havia passat algun cop amb el primer i el segon taller, que no insistíem tant, no? Perquè ens heu pressionar-los i llavors acabava registrant les paraules i llavors veien que quasi ve amb la llagrimeta, no? Ai, hauríem hagut de participar. Llavors val més fer una mica aquesta pressió i així després que... Sí, bueno. No, però està bé, perquè moltes gràcies. Quan t'ho passes bé és quan participes, saps? Sí, sí. Doncs escolta, estem en contacte i ens enviareu la factura. Sí, això, moltes gràcies i em sap greu l'estrès aquest tècnic, però... ja saps que això de vegades passa, després tot surt bé, però bueno, al final amb el mòbil. Són coses del directe. Sí. En comptes de cables, no? Són problemes de connexions. Doncs estem en contacte i ens diràs coses, ens escriuràs. D'acord. Gràcies, Glòria, i que vagi molt bé la resta de l'estada. Merci. Adéu. Adéu. Adéu.